Molt bona nit, amics i amigues. El programa d'avui se'ns endú el vent del pla, que en realitat és breda, i la gent del Temerari no ens portarà a sopar, i fins i tot, doncs, encara que no ho facin, o si ho facin, serà taverna non grata, l'anem tard. I em comenten pel pinganillo que els ocells volen baix dins l'estudi. Benvinguts al programa de ràdio més modern del 2018, el més vanguardista, el que va més... Merda, això és el que tenia del programa anterior. Bueno, no passa res perquè ningú escolta la intro. Així que comença l'Anem Tard. Bona nit i benvinguts a l'Anem Tard, programa número 44. Sembla que ja tenim president del Parlament català, nou Parlament, nou president. Ostres, que... Quantes P's has dit? President Parlament català. Tot i que falten alguns diputats, com dèiem, com sabeu, que estan a la presó a Bèlgica, amb les patates fregides. També faltaven els membres del govern actual, ja ho sabeu, em refereixo evidentment a Rajoy, Soraya, Enric Millo i companyia. Tot una mica estrany, ningú està content del tot. Dilluns va ser el Blue Monday aquest, fa fred, les vacances estan lluny, les rebaixes ja no queda pràcticament res de la teva talla, perquè estàs gordo i ho saps, post-Nadal. Per això estem nosaltres, per intentar arrencar la setmana en dimecres, per pujar els ànims, per alegrar l'existència o per acabar definitivament d'enfonsar-nos. No ho tinc massa clar. La frase refrany, no sé què dic, que va en aquest sentit optimista de la vida, i la podríem trobar de fet en una tastada de Mr. Wonderful. Diu així. Tens la felicitat a tocar, però si segueixes engreixant, segur que no arribes mai ni a fregar-la, gordo.